Nosaltres som part de l'equip de la Pola Pell, jo sóc l'Eric, Jo soc la Clara. I jo sóc la Blanca. i vam acudir a Nus Cooperativa perquè necessitàvem una mica de guia, perquè volíem que en el nostre espectacle hi hagués una part de participació amb el públic. I ens va ajudar molt a l'acompanyament perquè no teníem realment clar quin tipus de participació, fins i tot el per què volíem aquesta participació, però sabíem que hi havia alguna cosa, no, aquí, i ens va ajudar a això, a definir per què necessitàvem aquesta participació del públic, de quina manera fer-lo participar, col·loqui, no col·loqui... Sí. També el tema que tractem en l'espectacle és el bullying, però és un tema molt gran i que es pot abordar des de moltes perspectives, i nosaltres crec que li teníem un punt de respecte a com el públic podia rebre aquest tema i com nosaltres el podíem comunicar. I amb nos ens hem quedat molt tranquil·les perquè hem pogut establir molt les línies de què volem dir, com ho volem dir i què volem que el públic rebi. I això ho teníem una mica disperso i ara és absolutament concret. I això se li suma que, com que treballem aquesta temàtica, a més, basat en fets reals, però no hi havia material molt sensible. Aleshores, això se sumava. I plantejar-nos amb qui podem fer un assessorament que toqui aquest material, perquè al final és jugar amb ell, però que sigui respectuós, i això i amb nos ha sigut molt la clau, perquè hem pogut com fer passes enrere, desfer allò que estava fet, veure-ho des d'una altra banda o des de la mateixa banda però sent conscients que és allò, decidir coses, tornar-ho a muntar, i que aquest acompanyament ens hagi protegit tot aquest material molt fràgil. Sí, i sempre va molt bé quan tens un espectacle que vingui algú de fora amb una mirada neta, però a més amb uns coneixements que en el nostre cas ens anava molt bé per la temàtica social, per la temàtica participativa, i que et posi una mica entre les cordes de dir, vale, ja, però i això què? I et fa donar-li voltes al tema. I, sumat això a la part més genèrica, que el teatre al final és una comunicació entre una gent que fa coses o mostra o explica una història a una altra gent que la rep. Això és comunicació social. Doncs la mescla entre el coneixement a nivell artístic i teatral que té Nus amb el coneixement social, doncs ens ha tornat aquesta essència de qui som, què fem, què volem i com ho podem oferir de la millor manera possible. Bon Nadal.